¿Qué tal, people, queridos míos? Mireu, estic en la plaça de dins i està començant a ploure. I és curiós perquè l'altre dia vaig veure una publicació en un grup de Facebook de Cocentaina que parlava de Roger de Làuria. Penseu que tenim més en comú els alcoians i els contestants del que pensem, perquè compartim el mateix senyor feudal. Roger de Làuria va néixer a Làuria, Sicília, el 17 de gener de 1245 i se'n va anar a l'altre món el 19 de gener de 1305 a Cocentaina. Roger de Làuria va faltar a Cocentaina, va passar la millor vida a Cocentaina, després el van enviar a Santes Creus, que és on està enterrat actualment. Però tingueu en compte que Roger de Làuria, és a dir, eixe gran primer senyor feudal que va tindre Alcoi, que a la dona li diuen Nasaurina d'Entença, va construir ací on estic jo, concretament en la plaça de dins, va construir una xicoteta fortificació dels Làuria, que després, en el pas del temps, es va convertir a partir del segle XIV en el convent dels agustinos. Però, com a detall, per favor, alcoians, queridos míos, ladies and gentlemen, recordeu el nom d'aquest primer senyor feudal d'Alcoi, Cocentaina i altres molts llocs, Roger de Làuria, enterrat al monestir de Santes Creus. Jo he tingut la sort de rendir-li tributo 2 voltes. Ha anat 2 voltes allà a veure el xaval, Roger de Làuria. Ho sabies o coneixies tota aquesta història? Comenta'm si vols que faci més cosetes, posa Roger de Làuria en comentaris i seguirem compartint cosetes interessants del nostre Alcoi, de la nostra comarca, Comunitat Valenciana. Que bones coses són!